Pastorets i pastoretes, feu-me llenya que tinc fred. Pastorets i pastoretes, feu-me llenya que tinc fred. No me la feu d'argilagues, feu-me-la de romeret. No me la feu d'argilagues, feu-me-la de romeret. Este és el meu portal del carrer Ferrer i Vigne 52. Mireu, ahí tenim el portal. Està el naixement, està Sant Josep, la Verge, el Niño Jesús. Ahí tenim el riuet, que venen en companyia del pont, que van venint els reis. Ahí tenim la font, els pastors, les ovelles, ahí estan tots els animals, el pouet, tirem per així. Ahí està l'anunciació, els pastors del naixement de Jesús. Allà tenim el castell del rei Herodes, el caganer, que està ahí, al costat del castell. I van tots al portal de Belén a veure el naixement de Jesús. La pastora Manihuela al Jesús que li portava. La pastora Manihuela al Jesús que li portava. Tarongetes de la Xina que en la cova oliu el ramava. Tarongetes de la Xina que en la cova oliu el ramava. La llet calenteta en la boca crema. L'anunciació de l'Àngel a Maria i després pues, van a demanar posar i, claro, després el naixement de Jesús i l'àngel anuncia als pastors que havia nascut el Jesuset. Entonces els reis mags tant s'enteren de que havia nascut un rei i venen de camí y van al castell d'Herodes a preguntar on està el rei. Y entonces els reis van cap a Belén. En el portal de Belén n'hi ha botifarres penjades, alcançaren la paella, les fregirem a tallaes, que ha nascut un niño en un humil portal i el poble ho celebra la nit de Nadal. Que ha nascut un niño en un humil portal i el poble ho celebra la nit de Nadal. Pastorets i pastoretes, tals avui que voleu ser, d'una barzella de Daxa, quants bunyols es poden fer. Que ha nascut un niño en un humil portal i el poble ho celebra la nit de Nadal. Que ha nascut un niño en un humil portal i el poble ho celebra la nit de Nadal. Bona vesprà. Passeu avant. Passeu avant. Així es presentem el Belén de Casalbaró, que així és el castell d'Herodes, que està llegint la búsqueda i la presa del xiquet de nascut.
així estan els pastors, i, bueno, la terra i això és el riu, han gastat tomillo, romero i herbassana, musc de riu. Han fet el riu per a que passe el poble dels pastors, fet una cascà, i on estan les llevanderes i els pescadors, i arribem a... Bueno, es deixem que ve Sant Josep i la Mare de Déu en el xiquet fugint d'Herodes, i tenen que passar el riu i arriben a Belén. A Belén venen tots els adoradors, els 3 Reis Mags, i així tenim l'estrela que els guia a Belén. Ja venen els reis per la costereta i al xiquet li porten una caroteta, una caroteta, una caroteta. Ja venen els reis per dalt de l'alrama i al xiquet li porten una botifarra, una botifarra, una botifarra. Ja venen els reis per dalt de la bassa i al xiquet li porten una carabassa, una carabassa, una carabassa. Ja venen els reis per dalt del bosquet i al xiquet li porten un bon borreguet, un bon borreguet, un bon borreguet. Que bona vesprada. Ja sabeu, coca llanga i micheleta, Vale. Us vaig explicar que això és la plaça i les cases que rodaven a la plaça dels anys 50, aproximadament, quan jo era xicoteta, joveneta. Allí teníem la casa del tio Alberto, allà a la punta, aquella que diem la casa del tio Alberto. Angelita, Concheta, Vicentica, José María i Alberto. Després tenim el que era la casa del guàrdia del poble, que el tio Perra, que diem. Després ve la de Pilarín, la soua que té d'apodo, però que, clar, està molt canviat. Això és com ho tenia entonces. Esta és la del tio Arturo, que també està molt canviat. I això la de Pepita, la del bar, que era un bar en què tenien tauletes que servien algunes cosetes. Feien molt bé els caragols i altres coses. Aquesta casa, que és la del tio Tòfol i la tia Assumpció en la Careta, era una portalà i la casa. És on jo naixi. Això era ja paret. On està aquesta finestra era paret de la iglesia. Després tenim ja tota la fatxada de la iglesia. Això era, li diem, l'acció catòlica, que també és molt diferent a com està ara. Entraves per la porteta i a mà esquerra hi havia una escala que pujaves a la part de dalt i era un saló. La sacristia, poc més o menys com era. El campanar i la iglesia. Això és la casa del pati, on ara viu Tere. Era tota una casona molt gran. Després ja feren, per allí era la porteta que eixia en el camp, diguem, que s'eixia un tros de camp i darrere estava el patronato, que ja existia, el patronato entonces. I després ve tota aquesta paret, és la que era de la tia Fina i el tio Rafael, que era l'alcalde del poble. Tota aquesta tira, per allà entraves, que anaves a lo que era, que te diren l'almacén, aquella paret més vells,
això era el Macent. I ja tot això era sa casa, la porta principal de sa casa. El naixement l'han col·locat a la porta de la iglesia, perquè, claro, que millor puesto que allí. I després ja els reixos, els pastorets que anaven a adorar-lo, han col·locat taules, venent torrons, venent verdures, carn, n'hi ha també peix, una tenda de peix, així està. Així una balança també d'aquelles antigues. I bueno, ja tot, mira, borreguets, coses que anaven per entonces soltes. La font esta era, com te diré, molt rural, molt, res. Així a l'auia sense parar. El tio Perra era l'encarregat de donar el motoret per aquella àuia. Quan se feia poqueta nit, la pagava i ja no n'hi havia àuia. I el l'endemà tornava a donar-la i el poble anava a omplir el cànter, el que volia, a per àuia fresqueta. I crec que res més. La Virgen va caminando hacia Belén, como el camino era largo, el niño llevaba a pie. No pidas, bien mío, agua para beber, que turbia el arroyo la suele traer. Allá arriba en aquel alto hay un rico naranjal. No és un Belén, és una recopilació de naixements del món. És una cosa diferent. Anem a... No. És d'un frare que n'hi havia en un convent de València que tots els anys es feia de caritat, i era el pare de Conrado, que ja ha morit per allà. Este és d'ací de València, d'una ceramista que la vaig veure, que el vaig veure fins com el feien. Este és de Portugal, me'l portaren les meves germanes. Este és de Budapest. Este és de Santiago. Este és Itàlia. Este me'l dugueren de Milán, crec que era. Este és de Praga. Este és l'últim, és d'Alsàcia, que diu que n'hi ha molts belens i això. Este també és de Portugal, i això són de Múnich. I este és de Nàpoles, que m'han dit que és la cuna d'on naixeren els naixements, sí, i me'l portaren d'allí. Este és de Santiago, este és d'Egipte, és que ixe ara... Bueno, ara ho tenia de fer. Ixe és de Lladró, però és molt original. Entonces este es de Tavernes. Lo único que no se veu, que si està fosc, se veu. Bueno, i de València n'hi ha alguns. Este és de Vitoria, l'ha comprat este, mira, veus? Este és un típic d'ací. Bueno, n'hi ha molt, este de Toledo, no, això és de Santiago, el de Toledo no sé quin és. I això és. Estic molt contenta. Jo estic tot l'any posats en el meu comodí del meu quarto, estic ficats.